Avui, a les portes d'unes eleccions il·legítimes imposades per l'Estat espanyol amb el vistiplau i l'ajuda dels partits del 155, ens trobem per recordar l'1 d'octubre, el dia que ens vàrem mostrar al món i a nosaltres mateixos com un poble democràtic, valent, pacífic i lliure, el dia que vam dir sí a la República. D'aquí uns minuts veurem el documental produït per la Directa i l'agència UO, el primer dia d'octubre, on es narra la jornada del referèndum per l'autodeterminació del Principat des de la perspectiva de la societat civil i concretament del que va succeir a la ciutat de Barcelona. Testimonis a peu de carrer, persones matineres que protegeixen de nit el seu centre de votació, votants que han patit directament la violència policial i observadors internacionals que expressen la seva indignació per la vulneració de drets que han viscut en pròpia pell. És un retrat de moments diferents que es van viure al carrer, tant d'alegria i celebració com d'indignació. Més enllà de les imatges de repressió que van inundar les xarxes, el documental tracta d'apropar-se a les motivacions de la gent que va decidir defensar el referèndum amb resistència no violenta. I nosaltres, el CDR de l'Alt Camp, ho volem complementar amb el nostre propi testimoni, l'experiència viscuda per diverses persones que des de baix van participar en la protecció col·lectiva que es va fer dels col·legis electorals de la comarca al llarg de tot el cap de setmana. I en els primers dies de la tardor del 2017 varen veure néixer al llarg del país els comitès i assemblees en defensa del referèndum, ara convertits en defensa de la República. La República que hem de fer efectiva a partir del 21 de desembre. Bones, jo sóc l'Àlex i només dic que a mi tot això em va agafar com de sorpresa. Jo vaig arribar a Sant Roc un divendres a la tarda amb la disposició de quedar-me conscientment a dormir aquella nit. Això es va anar allargant, la nit de dissabte, tornem-hi, no hi havia prou gent i vam dir doncs ens hi tornem a quedar, aquella nit ja va ser sense dormir perquè això de dormir al terra no era el nostre. I bé, sense conèixer el del cens universal i d'una manera així normalitzada, era l'única persona tancada en el meu col·legi que votava allí i vaig acabar sent segona vocal. Això em va agafar desprevinguda, només pensava de ara aniré a casa i em canviaré i tornaré, i ara aniré a casa i finalment només vaig anar a casa fins acabat tot plegat. Bé, el que expliqués són com petites dosis de tot això. A mi el que em va sobtar molt és quan vaig trucar a la mare i li vaig dir «Mare, avui em quedo aquí, soc segona vocal», i la resposta va ser «Nena, no puc parlar molt, que ens expliquen moltes coses, però això no li direm al pare, que tot plegat és un patir». Després de tot això, una altra cosa que em va com afectar molt és jo a les quasi les 6 del matí rebo una foto d'un col·legi electoral, que en aquest cas s'explicarà després, però va ser Puigpelat, i tots estaven somrient i era un dia d'il·lusió. Al cap de 2 hores, abans de les 9, un WhatsApp del meu soci, el Roger, dient 15 picoletos, sisplau, necessitem ajuda. Tot això, estant en un espai tancat, t'afecta quan realment són noms propis, no? El següent WhatsApp eren imatges de Vilavella, jo tenia una de les meves millors amigues tancada en un col·legi rotllo búnquer, sense bateria al mòbil i sense saber què passava allí. Aquests moments de desconnexió, però a la vegada d'entendre que aquests noms personals estan també desconnectats en altres espais, va ser com aquella mena de patir pels altres, de tenir por, d'encoratjar-te segurament a fer la teva. I bé, i l'últim punt que sí que repetiria l'experiència, però segurament no la voldria repetir de la mateixa manera, és que quan ens van tancar a Sant Roc, nosaltres teníem simplement 15 persones amb cadires de rodes de la residència perquè plovisquejava. Volien transmetre aquesta calma, però realment estaves per dins que et desfeies. Això passava al pati mentre quan vaig pujar dalt perquè no funcionava l'aplicatiu hi havia una mare amb 2 nens. La nena gran, que devia tenir, calculo, uns 4 o 5 anys, conscient de tot això, en un espai electoral on el dia abans havia anat a l'enxaneta a pintar-se el cabell de color rosa, estava plorant i morta de por en un espai totalment neutre i una mare intentant calmar-la. Això, per molt que passin els dies o passin les hores, no deixa com d'afectar-te i penso que és algo que no m'agradaria viure amb els meus fills ni que no els tingui ara. I bé, moments com aquests són els que et fan, suposo, estar aquí avui parlant d'això, no? Gràcies.
Hola, sóc la Jèssica i vaig estar a Xiquets i Xiquetes. Quan em van dir de pujar a dir unes paraules, la veritat és que des de la distància, que sembla, no sé si teniu la sensació, però a mi em fa la sensació que va ser fa molt de temps, ben just fa 2 mesos, m'agradaria potser quedar-me amb la part més positiva, la part més bonica o alegre de tot això, no? I m'agradaria destacar una frase o unes paraules que resumeix una mica l'experiència que vam viure allà. Sobretot m'agradaria destacar això, l'alegria de la gent que ens vam autoorganitzar. La veritat és que Xiquets i Xiquetes va ser com molt un pim-pam. En principi no se sabia què s'havia de fer i es va organitzar i vam dir som-hi, anem-hi i obrim. I la veritat és que no sabíem ben bé la resposta que rebríem dels veïns i la veritat és que va ser magnífica. Va haver-hi molta gent del barri, sobretot Santa Gemma, que és on cau l'escola Bressol. Ens van venir a portar menjar, ens van venir a oferir la seva ajuda en qualsevol cosa i sobretot ens van agrair que hi fóssim allà, perquè el que vam fer és que es van sentir molt acompanyats amb aquest procés, no? Ens van donar les gràcies que fóssim allà. El fet de que fóssim molta gent dormint, tota la gent que érem allà, exceptuant potser 4 persones, que ens vam quedar a dormir, érem d'altres zones de Valls o d'altres pobles que vam decidir que calia quedar-se en aquell espai i vam dir, doncs som-hi, ens organitzem i ens quedem aquí. I potser el fet de que fóssim tots de fora va fer que estiguéssim molt com tots a una o intentéssim parlar molt de les nostres experiències, d'on veníem i com havíem anat a parar allà. La veritat és que nosaltres vam tenir sort perquè vam poder dormir amb matalassos i això va fer que, vam poder descansar un parell d'horetes amb matalassets i aquí vam tenir bastanta sort perquè l'endemà potser vam estar una mica més frescos. Després m'agradaria destacar sobretot la paciència i el no defallir durant tota la jornada, no? Tot i els nervis, la sensació de cansament que teníem tots plegats, les notícies que ens arribaven de tot arreu. Me'n recordo que va haver-hi un moment que, exceptuant el nostre responsable, diguéssim, que ell sí va mantenir la connexió amb el mòbil, tots vam decidir que els que estàvem allà apagaríem el mòbil i que no volíem saber res més, que havia de passar el que passés, però que nosaltres estàvem allà i que tot aniria bé. Volíem mantenir aquesta sensació molt positiva. I després, sobretot, m'agradaria recordar o destacar la valentia. La valentia que vam tenir tots plegats, la valentia d'un poble que es va alçar, que aquell dia es va posar dempeus i va dir aquí estem, amb la sensació, o almenys jo tenia aquella sensació d'estic en el lloc correcte, en el moment i en el lloc on toca, no, ja no només per mi, sinó també pels que no hi són. I aquests són els meus apunts. Hola, jo sóc l'Ester i us parlaré de com ho van viure tots els puigpelatencs. Us ho llegiré perquè a mi em va anar més bé ahir la nit, quan estava sola, poder ordenar les meves idees. La nostra organització va ser ràpida i fàcil gràcies al WhatsApp. Feia setmanes que tots hi anàvem pensant en què podíem fer, però algú del poble, que no sabré dir ben bé qui, va tenir la iniciativa i va muntar el grup. Poquet a poquet, entre tots, vam anar introduint tota la gent del poble que sabíem qui voldria formar part. Encara tenim el grup operatiu, passant-nos informació i comunicant-nos els nostres neguits i desitjos. Com tots sabeu, Puigpelat va ser un dels pobles on hi vam tenir una visita no grata i que segurament no se m'esborrarà mai de la memòria. Tota la nit hi va haver grups de jovent que van estar alerta, vigilant, informant si veien alguna cosa estranya davant del casal, que era el lloc on votàvem. Cap a les 5 del matí va ser quan el gran gruix de gent vam anar cap allà. Gent jove, gran, dones, homes, amb son, fred i sobretot amb molts nervis. Vam anar passant l'estona com vam poder, entre cafès, tallats, cigarrets, xerrameques. A les 8 del matí vam veure com un cotxe descarregava una parella de Mossos. Ràpidament, tots ens vam asseure en bloc davant a la porta. Ells ens volien fer entendre que estaven allà per ajudar-nos, però nosaltres no ho veiem gaire clar. No em trauré mai del cap la imatge de la dona de més de 70 anys que tenia sentada al costat. Vaig pensar, això no pot ser, sembla de pel·lícula. La cosa es va complicar quan cap a les 9 i poc ens va aparèixer la Guàrdia Civil i aparcaven els seus cotxes i furgonetes a l'esplanada al davant. No ens ho podíem creure els que els nostres ulls estaven veient. Havíem vingut a un poble de poc de 1.000 habitants que segurament que per ells era un poble de merda, a provocar-nos por. Ens van acorralar com a rates a la porta i ell. Si algú sap com és l'entrada del bar del casal, sap
que no hi ha escapatòria, parets al darrere i als costats, i ells al davant. A més, vam fer cadena per impedir que la gent que ens venia a ajudar no poguessin accedir. Semblàvem rates atrapades a una ratera. Val a dir que la gent va ser molt forta i estava força serena i tranquil·la. Jo estava com un flam. Crec que mai a la vida havia tingut tanta por i mai a la vida m'hagués pensat que viuria una situació així. El lligam que he fet amb aquestes persones no l'oblidaré mai. Vam ser forts i amb el cap serè. Quan vam veure que s'apropaven amb malls per rebentar portes o el que fes falta i fent marxar els adolescents i la canalla que estaven allí, els nervis es van començar a apoderar de nosaltres. Vaig pensar, entre crits i plors de gent, ara és quan ens la foten de debò. No sé ben bé el per què no ens van atonyinar, ni el per què van confiar en la paraula dels Mossos. Després d'arribar a un acord amb nosaltres i el no tenir res muntat encara i les urnes i paperetes protegides, vam deixar que els Mossos entressin, revisessin i aixequessin acte de que allí no hi havia res. Ells, els dolents, s'ho van creure i tal com van arribar van marxar. El dia va seguir molt festivament, dinar popular organitzat improvisadament, canalla jugant, tothom fent el vermut, partides de parxís, dòmino, tots a l'aguat, però sense cap complicació més, i amb l'anècdota que vam votar els vestidors. La sensació a l'acabar el dia va ser que havíem lluitat i havíem guanyat. Va ser un gran dia que tots recordarem tota la vida. Soc la Xom Bastida, vaig estar a la UAF. Vaig estar a la UAF perquè el lloc, jo sentia que tenia que ser, no era el meu col·legi, però tenia un compromís perquè tenia molta gent dormint el dia abans i a més tenia que ser-hi, perquè tenia que ser. Llavors, clar, es van organitzar d'una manera, els joves, els que havien quedat a dormir, d'una manera molt estratègica, tenien trucades de l'exterior i van començar a esmorzar, a fer coses, però els moments més agressius, quan rebíem trucades o això, llavors es posaven a baix, com si fessin unes barricades, però això és el moment més angoixant. Després de veure els avis, que els portaven amb cadires. Jo, clar, jo vaig allà on feien les votacions, jo no hi podia ser, era dalt, però pujava i baixava. Feien pas perquè poguessin baixar a la sala de diables, perquè els moments aquells, i no volíem marxar d'allà. Llavors també vull recordar aquells nanos que, així polítics que ens fan unes trucades, unes coses així, ens van ajudar moltíssim. Llavors, què més? Tinc tantes coses, perdoneu. Ai, ara m'he quedat en blanc. Ai, ho sento, m'he quedat en blanc. Ho tornaria a fer, ho tornaria a fer. Van ser uns moments molt, molt dolorosos, però ho tornaria a fer. Ja podeu estar ben segurs. Hola, bona tarda, em dic Montse, vaig estar als pisos de Clols. Jo no hi vaig ser-hi a la nit, l'únic que sí que agraeixo la gent que ho coordinava tot i tal, que es pensaven que no hi hauria gent que es quedés a la nit allí perquè no ens tanquessin al col·legi, i gent gran que pensaves, pobra gent, aquí fent pinya entre tots. Sé que va haver-hi bon ambient, jo vaig anar-hi a la matinada i al final vaig formar part de la taula, vaig estar com a vocal, i l'experiència que jo n'he tret d'aquí, molt bé, vam estar molt bé. L'únic que la gent estaven tots esperant a veure què s'havia de fer i tal, molts nervis, hi havia molts nervis, i jo sí que em vaig plantejar que la gent que anés tranquil·la, per moltes coses que es diguessin, jo me volia imaginar que no era veritat el que estava passant a fora, i pràcticament la gent quan veies que votava, com si els hi passés tot. I això era l'alegria que jo em treia, que al final poder votar la gent i que estaven contents i marxaven. Sé que al migdia va marxar bastanta gent, però en principi tot va anar bé i de dret a revés vam tindre que marxar. No sé què va passar, però suposem que va haver-hi una moguda. Vam saltar a una altra escola, és com una cosa, semblen de pistoleros aquí, però no res.
i veies que la gent tot anaven engranats i anaven tot molt ben coordinats. Vaig entendre que tothom sabia el que havia de saber i això funciona de meravella i doncs, bueno, jo en tinc un bon record, encara vam tindre que anar a un altre col·legi, i després l'únic que volia destacar era que vam anar a parar a Sant Roc al final, i allí sí que va haver-hi molt de nerviosisme. Jo em vaig trobar una mica incòmode, alegre, però una mica que tots volia, no sé, estar, hi havia com a nervis, dic, no val la pena. I llavors venia gent que deia, no, jo vinc a votar perquè, o vinc a votar perquè el que veu en la tele. I dic, com? Dic, tu tranquil, tu votes sí o no, però gent que no volia vindre a votar, van vindre a votar. O sigui que també és una manera de reflexionar. Gent que estava, podia estar en contra o no en contra, doncs venien a dir la seva, que és el que nosaltres preteníem una mica i tal. Jo realment em vaig ser conscient quan vam sortir de Sant Roc i veies la moguda i tot, i després de tot el que havia anat passant. Jo l'experiència, a veure, no la repetiria, o sigui, hi formaria part, i hem de tots tindre aquest granet de sorra de poder tirar el país endavant i tots fent una fer pinya. Sé que aquella setmana, després de les votacions i tot el que senties, jo em vaig estar molt, bueno, molt nerviosa i tothom estava molt alterat i tal. Jo al final vaig decidir, bueno, ja hi ha gent pensant al davant, tots ens hem d'apoyar i tot serveix per estar en pau i que ens en sortirem i endavant. Val? Hola, jo sóc la Dolors i algunes de les paraules que m'ajuden a descriure una mica l'1 d'octubre són el cansament, solidaritat, por, impotència, esperança, resistència. L'1 d'octubre jo estava a la residència al camp i des de les 5 del matí que ja érem fora. El cansament ja venia de dies abans, sobretot de la nit anterior, que vam estar en un altre col·legi aquí a Valls també, vam estar sopant, vam estar dormint, si és que vam dormir. Llavors la solidaritat també va anar arribant durant el dia amb comptagotes, però va ser sempre allà. Van arribar coques per esmorzar de bon matí, roba d'abric, gent que et venia a oferir i la gent que estava sempre allà, perquè realment si nosaltres aquell dia érem allà va ser gràcies a tota la gent, no?, que hi va anar sent i que va anar aportant tot el que podia. La por va aparèixer les primeres hores quan es van obrir els col·legis, com ja deien companyes, que va ser dur, perquè anaven arribant, gent t'anava dient, et miraves el mòbil i rebies 1000 whatsapps i les imatges eren dures i va ser complicat, perquè t'arribava que pobles del costat ja anaven rebent i alhora aquella impotència, no, que no funcionava el sistema informàtic, que estàvem cagats de por, però estàvem allà, i alhora també la gent era fora, vull dir, hi havia centenars de persones que no es movien d'allà i estaven disposats a rebre el que fes falta, no? Malgrat tot el que anava venint, la por, la impotència. Llavors també m'agradaria destacar de la residència la resistència que hi havia, perquè allà hi havia molta gent gran i realment a mesura que passaven les hores i no es podia votar i no ens en sortíem, s'anaven creant, hi havia allà un cercle de gent gran assentada amb cadires que tampoc es movia d'allà durant hores. I recordo amb molta emoció, hi va haver un moment que vam haver de tancar perquè ens deien que estaven venint, que ho havíem de protegir amagant les urnes, i la gent més gran és la que d'allà no es movia, no? Que jo en aquell moment pensava, és que ara què faria, marxaria, però ells no, ells estaven allà, no? I realment si ells no marxaven, pensaves, jo tampoc puc marxar només per això, no? I per últim l'esperança, que diuen que és l'últim que es perd, i amb això m'agradaria explicar-vos una anècdota. Fa anys jo formava part del CAU de Valls, de l'agrupament Escolta i Guia que hi ha, i el 2011, en una reunió que s'acaben a la matinada, en el torn de precs i preguntes, una companya tenia un prec. Ei, que he anat a una reunió i m'han dit que no sé quin any serem independents. I nosaltres, ostres, i tots, sí, que ho tenien molt clar, que ho serem. I uns rient, els altres, sí, ves, i com ho farem, i no sé què, oh, però seria molt guai. I bueno, que al cap d'uns mesos ens vam adherir com a entitat a l'assemblea, i al cap de 6 anys aquí estem, que hem anat fent petits passos, no, però que amb esperança, que és l'últim que es perd, crec que en farem un de molt gran. Hola. Jo sóc la Sílvia Carreras i vaig estar al Narcís Oller. Jo no vaig participar com molts de vosaltres,
i companyes que estan aquí dalt en les ocupacions. No? A mi el dissabte a la nit me van dir tu t'has presentat per si faltaves per alguna cosa i si vols estar en una mesa, vaig dir, ah, doncs, vale. I em vaig presentar allà al dematí, hi havia un munt de gent. El Narcís jo crec que va ser dels llocs que va funcionar més el tema de l'ocupació i jo no havia estat mai en una mesa, érem tres i van dir tu presidenta, doncs d'acord, presidenta, i em van explicar com funcionava tot. I bueno, jo d'aquell dia el que m'ha quedat i el que transmetré pels meus fills per sempre és l'orgull d'haver participat de tot això. Però no per haver estat presidenta, perquè tot el poble tenia el lloc que se li demanava on convingués. No? Allà a primera hora no funcionava res i jo de fet, si he de ser sincera, jo pensava que no votaria ningú. Jo pensava que seria una cosa que simbòlica de cara a la imatge per l'estranger, però que seria inviable poder votar, que hi hauria la policia, que evidentment no podríem fer res, i que doncs, ho intentaríem, s'ha intentat, és l'important, però no ha pogut ser. De fet, al principi semblava que hagués d'anar així, perquè allà era impossible que anessin els ordinadors, que anés res. Jo no sé com, van aparèixer dos xiquets d'allà, que eren informàtics, i al final se'n vam sortir. I crec que van així a més o menys totes les escoles. No? Llavors, com a anècdota, jo no sóc una persona valenta de per si, i clar, hi va haver un moment que venen. Jo em sentia com a responsable de la urna, com a presidenta, i vaig agafar la urna i els meus dos companys de taula, amunt, Narcís Oller, és alt, van pujar dos pisos, tancats dintre un lavabo. I llavors, hi va haver un moment que vaig pensar, a veure, Sílvia, t'has escapat de la policia, tens el cos del delicte a les mans, estàs amagada... I aquí no hi ha ni Cristo. Aquí, si venen, ho tens clar, no? I, ostres, ni que aquí ara faci com a gràcia, en aquell moment, doncs és conscient que te l'has jugat una mica, no? I, bueno, la primera vegada vam baixar, em tremolaven les cames, però a la segona ja vaig baixar amb la cara desencaixada. I això és real perquè hi ha fotos, no? I realment, jo vaig passar por, jo pensava que no vaig passar por, és mentida. Jo quan diem que els catalans no tenim por, el que estic dient és que els catalans són valents, però valents en sèrio, però de por jo em vaig passar molta. I no m'agrada aquests dies que van els militars pel carrer, menys per Tarragona, que és on jo treballo, i te'ls trobes per allà, a mi no m'agrada. Com a una altra anècdota, i acabo, a mig matí em sona el mòbil i em veig que és el meu fill. Dic, bueno, em preguntarà on té això, on té allò. Diu, mama, diu, tu i el papa esteu bé? I dic, sí, per què? Diu, és que per la tele, mama, estan pagant a la gent. Dic, bueno, Pau, tanca la tele. Dic, però clar, a mi la por em va quedar al cos, no? Dius, ostres, i va venir a comprovar-ho, que estaven bé. Dic, mira, veus, aquí no passa res, tu tranquil, vés cap a casa, perquè aquí no passa res. Però bueno, jo vaig passar molta por, i deu haver gent més valenta, però... Bueno, gràcies per escoltar-me. Hola, jo sóc la Montse Caselles i vaig estar aquí al Teatre Principal i jo venia aquí com a apoderada i després, durant el dia, per tal com va anar tot, em van tocar fer feines com més tècniques. Aquí jo no vaig venir passar la nit perquè la gent del teatre van estar aquí la nit, sinó que vaig venir a les 5 del matí a fora, vam estar molta gent a fora, el responsable de carrer ens va anar donant instruccions, bueno, tot va anar bé. El moment que es van constituir les meses, va venir la representant de l'administració i ens va explicar com funcionaria tot. No? Com tots ja sabeu, era un programa que s'accedia a través d'internet. Llavors aquí ens vam trobar al primer moment que no ens acabava de funcionar el wifi. El que vam fer va ser agafar un mòbil, contractar més gigas perquè no sabíem com aniria i patíem, i obrir aquest mòbil que ens servís perquè tots el poguéssim compartir. Llavors, clar, el primer moment ens intentem connectar i no va de cap manera. I això, junt al moment que veus els vídeos que la gent et va enviant de tot el que està passant, són com moments bastant durs. Després, a partir d'aquí, la cosa no acabava de funcionar i bàsicament tot el dia, junt amb el Joan Maria Pons, que vam estar fent com feina tècnica, intentant trucar i amb la representant de l'administració, i tot el dia vam estar al telèfon perquè ens funcionés l'aplicatiu. Cap a mig matí ens va funcionar millor i vam aconseguir tenir una IP amb la contrasenya. Bueno, el dia va anar evolucionant,
bé, estàvem enganxats al telèfon tot el dia i cap abans del migdia vam descobrir que cada IP funcionava amb dues contrasenyes, amb la qual cosa ens vam quedar com molt més tranquils perquè teníem la IP que si ens fallava teníem l'altra contrasenya i això ens va anar molt bé, no? Vam arribar al moment del migdia, que també era moments durs, que plovia, que la gent estava com més cansada i l'aplicatiu tampoc anava. I al final jo vaig viure el dia com la missió que això funcioni, que com més, bueno, hem d'aconseguir vots i l'objectiu del dia era aconseguir que allò funcionés. Per tant, vam seguir el dia enganxats al telèfon i al final ens en vam anar sortint bé perquè vam aconseguir tenir una IP i una altra IP de recanvi. Llavors, clar, al final, després de tot l'objectiu i de tots els nervis i la por aconseguir que durant tota la tarda la gent pogués votar, bueno, va ser com molt important. Com a cosa que em va marcar molt, clar, si tu vius amb aquesta, no, així ofuscats tècnicament perquè funcionés com jo ho vaig viure, vaig estar aquí, no sé, vaig entrar no sé quina hora del matí i cap a les 12 del migdia vaig sortir un moment al carrer i vaig veure que a fora era com una barricada, que la gent havien, no sé, havien mogut les jardineres, hi havia gent per tot arreu i després dels nervis i de lo que pateixes, sortir fora i veure això et dona força i energia, doncs, per tot el que vingui després, no? La gent d'aquí al teatre, a mitja tarda, ens vam reagrupar tots a Sant Roc i tot i que aquí vam estar bé, al moment d'anar a Sant Roc, que a Sant Roc ho veiem com un fortí perquè hi havia molta gent fora, vam arribar a Sant Roc amb el nostre objectiu tècnic, que és que tot funcionés i que ens anés bé, i amb la gent que hi havia, va ser com un moment molt d'eufòria. Amb les coses que em quedo d'aquell dia és, per una banda, el dolor i el mal que ens han fet, que no oblidarem mai, i per altra banda, la capacitat de força, de resistència, d'autoorganització a nivell general i més a nivell més personal, d'autoorganització a nivell dels companys, no? Dels companys que vam compartir una missió i al final ens en vam sortir. Hola, jo sóc l'Alba i vaig estar al Jaume Huguet i volia parlar una mica d'aquestes dues cares de la sensació que et queda de l'1 d'octubre. I començar pel moment en què el dia 1 d'octubre pel matí estàvem a una sala d'audiovisuals de l'institut on teníem projectat el 324 i ens havia portat una veïna uns bocates de truita de patates i estàvem menjant, bueno, no sé què, veiem, i comencem a veure les imatges de com estan carregant la Policia Nacional, la Guàrdia Civil contra la gent de manera brutal, no? I aquell moment de començar a cridar, d'aquell nus a l'estómac que se't fa i de plorar de la ràbia, no? I una mica és una sensació que no hem d'oblidar ni perdonar el que va passar, però per altra banda m'agrada més quedar-me també amb l'altra part, amb el que parlava la companya de l'autoorganització i la participació de la gent, d'estar fent una assemblea a les 11 de la nit o les 12 el dia abans i que hi hagués gent de totes les edats, que volguessis fer un menjar popular i vingués gent del barri o el que fos i et digués t'agafo el paquet de macarrons i te'l vaig a bullir a casa i te'l porto i tal i no sé què, i entre totes construir el que va ser l'1 d'octubre. I crec que és un record que ens hem de quedar i de ser conscients del que vam poder fer capaces, del que vam poder fer i del que vam ser capaces i caminar per aquest camí de l'autoorganització i no de fallir mai. Merci. Soc la Maria Rosa i vaig estar a l'escola Enxaneta. El començament, tot va començar quan vam anar a protegir els col·legis. El divendres a l'hora de tancar l'escola comença la festa de tardor de l'escola Enxaneta, que comportava diverses activitats familiars, des del divendres a la tarda fins dissabte, quedant-se a pensió completa, dinar i a dormir a l'escola. Vam fer unes hores de compartir grans i petits. Em vaig sentir formant part d'una comunitat valenta, imaginativa i compromesa, amb un objectiu comú. Tot es va fer de manera assembleària. L'Ester, la Míriam, el Javi, el Ramon, la Susana,
coordinant tota la logística, informant, gestionant, la Lídia i d'altres col·laboradores fent activitats amb els xiquets i les xiquetes. Al vespre del dia 30 es va fer una assemblea amb els nens i nenes per comentar la festa de tardor que havien fet i el que faríem el dia següent. Ells eren conscients, d'alguna manera, que alguna cosa important passaria el dia 1. L'Ona m'ha preguntat si ara pel 21 també faríem una festa de benvinguda a l'hivern. I li he explicat que aquestes votacions no les ha imposat Rajoy i no és el mateix. Un altre moment important va ser l'arribada de les urnes. Des de les 5 del matí tothom esperant les urnes. Cap a les 8 algú va dir, les urnes ja són a les taules, no ens ho podíem creure. No les havíem vist entrar, això que portàvem 3 hores esperant-les. Com s'ho havien fet? Va ser un moment emocionant, ens abraçàvem, fins i tot hi van haver llàgrimes. Em vaig sentir molt agraïda a tots els que ho havien pensat i a tots els que ho havien portat a terme, amb discreció, compromís i valentia. Vaig sentir la força que té un poble quan som molts que ens proposem un objectiu. Després va vindre a les 9, comença les votacions. Una mica abans de les 9, però, el Xavier ens va explicar el que havíem de fer per defensar pacíficament les urnes. Vam fer un assaig, però durant el dia en vam fer uns quants. Es mantenia l'alegria fins que va començar a circular el que la gent rebia pels mòbils. Van canviar els somriures per una expressió més tensa. No podíem creure les imatges i les gravacions de veu que circulaven. Les persones que anaven venint a votar ens explicaven el que havien vist per la tele i moltes es quedaven una estona amb nosaltres xerrant, compartint el menjar i beure que teníem amb una taula i que la gent espontàniament havia portat. Jo no estava en un estat normal, alguns moments vaig haver de fer respiracions profundes. L'emoció a ple a flor de pell, molta contenció i serenor, però indignada, i al mateix temps percebia que tot això ens donava força. Vaig parlar amb persones que no havia parlat mai i amb qui mai havia xerrat una conversa llarga. I ara, quan ens trobem, ens saludem amb un somriure de complicitat. Quan va finalitzar el recompte a Sant Roc, va ser el moment de deixar anar les tensions. Vam ser capaços de preservar les urnes malgrat les agressions que molts van patir i l'estat d'alerta que van viure durant tota la jornada. Ara sols ens faltava la proclamació de la República. Els meus sentiments van ser molt contradictoris i difícils d'explicar, exultant, preocupada, orgullosa, bueno, aquí n'han sortit un munt. Com a resum, jo diria que vaig tenir la sensació de viure un dia amb una realitat màgica, que van aparèixer urnes, i amb una, degut a la força del poble, i una realitat surrealista per l'actuació de la policia. Hola, jo sóc Teresa, jo vaig estar a la biblioteca i nosaltres el dissabte des del Casal Popular La Turba es va decidir celebrar allí el Correllengua, ja que la biblioteca era una sala d'exposicions i el dissabte mateix s'obria i s'havia de tancar. Llavors allà fora vam preparar el dinar, vam fer un concert, quan es va posar a ploure a mig concert vam haver d'entrar dintre de la biblioteca, es va acabar i bueno, teníem allà el guàrdia de seguretat i ell mateix arriba a un punt que ens va dir fins després. Allà ens van quedar uns quants. Al principi eren pocs, en un principi els que ens quedàvem allà a dormir, però a poc comença a arribar gent. Primer al sopar vam tenir el Pipiri Mosca, va ser el que ens va proveir el nostre sopar. Vam muntar allà una taula llarga i vam sopar molt tranquils, comentant a veure què s'esperava el dia següent, si estàvem nerviosos o no, fins a l'hora de dormir. Intentarem dormir unes quantes hores, poc realment, fins a les 4 de la matinada més o menys, que ja començarà el moviment dintre i sobretot a fora. La meva sorpresa va ser cap a les 4 i mitja o les 5 de la matinada la quantitat de gent que hi havia a fora del col·legi, amb termos de cafès, amb coca per poder esmorzar. Ens vam dividir, un grup va sortir fora i l'altre es va quedar dintre i a partir d'aquí, quan va entrar la urna, es va començar les votacions i al principi sols votaren 3 persones i a partir d'aquí se'ns penjà. Tota la gent, sobretot a la biblioteca hi havia molta gent gran, tots vam començar a treure les cadires allà fora, els teníem allà asseguts,
Alguns entraven dintre, intentaven anar millorant a veure la connexió, si podien votar o no, i no hi havia manera, no hi havia manera. I arriba el punt que començarem a rebre els vídeos de, bueno, de les agressions. Llavors, clar, la gent més gran amb els mòbils patien, anaven mirant, els entrava por i nosaltres vam demanar que per favor que posessin els mòbils en modo avió. El motiu va ser explicar-los que si ells tenien les dades connectades no ens funcionava el sistema, va ser una mentira. I llavors intentarem posar tots en modo avió perquè no comencessin a veure vídeos i s'assustessin. La biblioteca, quan estaven allà les votacions, no hi havia res de l'exposició. Doncs el primer avís de que venen, en qüestió de minuts, l'exposició havia tornat al seu lloc. Era una sala, aquell moment va ser xulo pel fet de que la responsable va sortir allà fora i ens va explicar que teníem unes entrades per veure l'exposició de la biblioteca, que era molt interessant, però que vindrien unes persones que tindrien més pressa que nosaltres per veure-la. Llavors els anàvem a deixar entrar, ells veurien l'exposició, els agradaria molt i marxarien. Clar, això el primer moment, entre la por, els nervis i demés, vale. No vingueren, tornarem, continuaren, començar el sistema ja a funcionar. I llavors, el següent avís, tornem a muntar l'exposició, tornem a seure allà, però aquesta vegada ja una mica més cansats i més nerviosos. Llavors, clar, de la gent que hi havia dintre ja no els vam treure i intentarem apartar sobretot a la gent gran, i un dels moments va ser que hi havia una parella d'un matrimoni d'una certa edat, asseguts a la cadira, tot era dir-los que s'havien d'apartar per si venien, i ells van dir que ells ja ho havien fet tot en aquesta vida, que ells ja no perdien res. Llavors, clar, escoltar això de dues persones grans amb aquesta emoció era com, bueno, si ells ho fan, la resta ens quedem aquí, sí o sí. Així, al llarg del dia vam anar lluitant, es pot votar, no es pot votar, es pot votar, no es pot votar, fins al punt d'aconseguirem votar els que estàvem allà, ens tancaren, ens van dir que s'havia de fer la reunificació i nosaltres ja marxarem al col·legi que ens tocava. La meva sensació va ser de por, vull dir, jo vaig passar molta por. Però a la vegada era com una muntanya russa. Hi havia moments que anaves xerrant amb gent que no la coneixies de res i xerraves amb aquella persona, te giraves i veies a una altra persona que estava encara més nerviosa que tu i intentaves com consolar-la. A l'estona estaves tu que quasi te posaves a plorar i venia algú que tampoc te coneixia de res i t'animava, no? Era com, al final vam fer un vincle entre els que estàvem allà de cansament, de nervis, de por, però un vincle que avui te trobes amb aquestes persones pel carrer i t'alegres, és com, vinga, vam viure el mateix, sabem de què vam viure, no? I això realment és una cosa que te quedes, cadascú té aquest sentiment. Això sí, va ser muntanya russa total. Jo reconec que jo vaig passar moltíssima por, suposo que la resta de la gent també. Ara, el moment de votar, de posar la meva papereta dintre de la urna, tampoc l'oblidaré mai. Després d'estar tot el dia, la nit anterior, dormir, viure tot el que havíem viscut, les imatges que havíem vist, els vídeos i la sensació aquesta que venen, que no venen, que venen i que no venen, doncs quan poses allà el vot i marxes, dius, bueno, com a mínim ja he participat, he fet un pas més. Ara, quan es va acabar tot el recompte i ja es va saber tot el resultat i marxarem a sopar, va ser quan començarem a parlar què havia viscut cadascú, què havia fet, què havia passat, on s'havien amagat les urnes, que havia... i van ser moments molt xulos que no els oblidaré mai, però no els vull tornar a viure. Vull dir, això és el meu resum. Jo m'alegro molt d'haver participat a l'1 d'octubre, però espero que això no es torni a repetir de cap de les maneres. Gràcies.